Fins al 30 de setembre hi ha temps de visitar un dels artistes de Nova York més cotitzats al segle passat. Keith Haring, mort per culpa de la sida el 1990, va deixar en els 32 anys de vida la seva empremta en el món de l'art contemporani. El galerista de la ciutat dels gratacels, Leo Malka, ha fet l'impossible per dur-lo ara a la nave de Ses Salines. Un trabajo de 20 años, digámoslo así, que llevo coleccionando la obra de Keith Haring. Obras que vienen de todas partes del mundo, de Francia, de Ámsterdam, de Nueva York. Unas llegaron por barco, otras llegaron por transportes diferentes, dobladas, empacadas. Y ha sido un trabajo bastante grande y largo. Aquest mural, creat per Haring per a la discoteca DVI de San Francisco, està valorat en 12 milions de dòlars. De fet, s'hi veu el forat on anava la barra. Leo Malka ofereix en els darrers estius obres a l'abast de pocs museus en un entorn incomparable. La intención de traer arte a Ibiza nació de mi agradecimiento con la isla. He conocido los mejores amigos, los mejores momentos de mi vida y sentía una falta de respuesta a todo esto. A Nova York, Haring va arribar a tenir una pop shop per permetre que tothom pogués accedir a comprar obra seva sense intermediaris. Després la va obrir a Tòquio dins aquest contenidor, que va acabar a Amsterdam i va ser oblidat durant dècades. Ara a Eivissa hi ha l'oportunitat única de visitar-lo tot aquest estiu.